Doncs hem vingut aquí al Rally Costa Brava a fer una pràctica de fotografia i hem fet aquí, bueno, uns invents aquí tapant les càmeres amb bosses del súper i així no se'ns mulla tot el material. La veritat que feia bastant de temps que jo volia venir i poder estar aquí, la veritat que és increïble. Els cotxazos que hi ha són brutals. Soc la Lucía, exalumna del CIFOC, i avui estem aquí al 74 Rally Costa Brava fent la part pràctica del que fa una setmana vam fer la part teòrica de fotografia esportiva i com ja veieu està plovent una mica però no hi ha res que ens aturi, així que res, estan sortint unes fotos molt xules i els alumnes ho estan donant tot, així que endavant i seguim.